Les noves tecnologies han canviat molt la forma de viatjar. Per tal de facilitar l'ús d'aquestes eines, se celebra la Mostra de Turisme Juvenil de Barcelona, que aquest any celebra la seva 30a edició. L'any passat, l'Anna i el seu xicot van decidir aventurar-se a recórrer el sud d'Europa amb furgoneta durant un mes i mig. Vam venir a aquest centre a demanar informació i vam fer una assessoria i ella ens va donar informació a tots els països. I llavors, amb tota aquesta informació, vam anar fent la nostra pròpia guia turística. I no només t'ajuden amb informació sobre països i informació turística, sinó també amb temes de logística, els diners, els canvis monetaris, coses que no et planteges abans de fer aquest viatge. Els joves de Barcelona compten amb aquest servei des de fa ja 30 anys. El que volem és posar a l'abast dels i les joves que volen viatjar, sobretot aquella informació, la necessària per poder fer aquesta activitat i, a més, doncs, organitzant un conjunt de tallers, activitats... Xerrades i tallers que imparteixen autèntics entesos en la matèria, com la Cèlia, que va fer la volta al món en 7 mesos. Es va gastar 8.000 euros. Abans de res, el que intento és que la gent agafi ganes de fer un viatge llarg o una volta al món, qualsevol de les dues coses, i sobretot desmitificar una miqueta la idea aquesta de que per fer la volta al món cal tenir molts diners o cal ser ric. Jove 2.0 és el perfil del viatge actual. Les noves tecnologies s'han convertit en grans aliats. Realmente se han vuelto un instrumento de acompañamiento y nos han permitido a los blogueros, a los viajeros, incluso a los mismos periodistas de tener un acercamiento directo con el destino y tus seguidores. Alguns viatgers, però, creuen que no s'ha d'abandonar per complet el viatge analògic. En un alberg de Perú, on estàvem esmorzant i ens vam trobar que, buscant justament informació al telèfon, el wifi estava tancat. I la propietària el que ens va dir és que durant l'esmorzar tancava el wifi expressament perquè la gent pogués parlar entre ells. Llavors, a la xerrada intentaré explicar una mica com buscar l'equilibri entre l'estar connectat i el no estar connectat, no? A l'anar al viatge analògic. Els punts d'informació juvenil de Barcelona també organitzen el concurs Viat Jove, adreçat als amants de la fotografia. Els joves que hagin viatjat pel món i presentin les seves fotos poden guanyar una nova aventura.